El Museu del Modernisme prové de la col·lecció que comença amb Fernando Pinós i Maria Guirau, un matrimoni barceloní d'antiquaris fa 40 anys. Avui el museu que van fundar fa 5 anys. Ells van ser dels primers a interessar-se en les peces d'aquest moviment tan revolucionari. El període del modernisme és un moviment trencador, molt trencador, amb el que teníem darrere. Ells volien innovar, ells volien obrir-se a Europa, nous dissenys, nova aplicació de tecnologies. Els artesans, precisament, passen de ser només artesans a ser artistes. Ells aporten també idees i dissenys nous. La col·lecció està formada per mobiliari, pintura, escultura, vitrall, objectes decoratius, elements que procedeixen d'aquelles cases tan emblemàtiques del modernisme de finals del segle XIX i principis del XX. Entre les peces més interessants, una arqueta del taller de Joan Busquets. El més important que podríem trobar a nivell decoratiu és l'element de la pinya mediterrània, que l'utilitza com a talla, i també la veurem en forma més esquemàtica. Com a novetat, veurem que està il·luminada. Això sí que és algo molt modern perquè aplica la llum al mateix moble. També destaquen les peces d'un dels ebenistes més importants del moment, Gaspar Omar. Aquest moble de rebedor monumental que les cases burgeses tenien per rebre les visites és totalment funcional. Destaquen els dos plafons de marqueteria amb escenes de jardí, l'aplicació de metalls i l'element decoratiu de la rosa, característica d'aquest autor.